Bé, bona tarda i gràcies a tots per venir a aquest acte. Abans de començar farem un minut de silenci en honor a les víctimes de l'atemptat de Barcelona i Cambrils. Bé, comencem l'acte. L'acte s'emmarca amb aquestes xerrades que hem anat fent durant aquest mes, que vam tenir el diputat el Lluís Llach de Junts pel Sí, el Juanma Rojas de la CUP, i avui tenim el goig i l'honor de tenir aquí l'expresidenta del Parlament, la Núria de Gispert, i el diputat de Junts pel Sí per Demòcrates, Carles Prats. Primer farà una petita intervenció, la molt honorable presidenta de Gispert. Per presentar-la no calen masses presentacions i no volia tampoc anar a parlar de currículum, però sí que hi ha una cosa que m'agradava i volia dir de la Núria. Aquest procés, quan acabi, hi haurà moltes imatges que hauran quedat per la memòria de tots, i les grans manifestacions, la imatge del David Fernández i l'Artur Mas, que demostra aquesta transversalitat que tenim, però hi ha una altra imatge, que és l'abraçada de la Núria amb la Carme Forcadell, després de la primera manifestació del 2012, que també crec que explica molt el que és aquest procés, que va començar al carrer i ha acabat al Parlament amb gent com la Carme, que presidia l'Assemblea en aquell moment i ara està presidint al Parlament de Catalunya, o com el mateix el Carles Prats, que ara és diputat de Junts pel Sí, però era part de l'assemblea d'una assemblea territorial d'aquí, del Camp de Tarragona, de Vilanova d'Escornalbou, i és un dels altres trets que crec que ha tingut aquest procés i que aquesta fotografia crec que el plasma molt bé i serà una de les fotografies que recordarem sempre. No m'estenc més, li deixo la paraula a la Núria perquè faci la intervenció que tenia prevista. Gràcies. Bona tarda a totes i tots. Agrair a l'Assemblea i a Demòcrates el poder estar avui aquí. Jo vinc de Sant Salvador, o sigui que estic bastant a prop de la platja del Vendrell, i per tant quan em van dir si podia venir vaig dir que sí, i ens ho vam arreglar perquè inicialment estava previst pel dia 26 i per demà, i ho vam canviar pel 25, però ja amb això faig el primer comentari. Quan venia cap aquí pensava, i ho he fet en moltes xerrades, de dir com hem arribat al dia d'avui, o com hem arribat al punt i final de tot aquest procés que serà l'1 d'octubre. I jo sempre explico que per mi hi ha 3 moments històrics. El primer de tots, l'any 1980, quan guanyem les eleccions, i les primeres eleccions catalanes, i ja reinstaurat el govern. Recordeu que a vegades sentiu que nosaltres, Catalunya, no ve de la Constitució del 78. L'any 77, el president Tarradellas i el president del govern espanyol, Adolfo Suárez, van pactar la reinstauració de la institució de la Generalitat i del Parlament de Catalunya. I a finals de setembre es va aprovar un decret
Per tant, quan diem nosaltres no venim de la Constitució, sinó que venim molt abans, volem dir que a l'any 36 ja teníem un Parlament, a l'any 36 ja teníem un govern, que després va quedar tancat i barrat, però que l'any 80 va tornar. I el mateix Parlament, el mateix edifici del Parlament, que avui és el Parlament, és el que hi havia a l'any 36. Per tant, venim primera fase, any 80, i jo dic, fins a l'any 2000 va ser una etapa de consolidació de l'autonomia, d'assumir competències, quantes més millor. Catalunya va ser la comunitat autònoma i és que més competències va assumir en els primers 15 anys i fins a l'any 2000 d'aquesta etapa. Vam assumir competències que moltes autonomies encara no les tenen, com és les presons o com és la seguretat. Vam assumir ensenyament i sanitat l'any 81 i 82, i l'any 2004 jo recordo haver anat a Castella-La Manxa i a Extremadura i encara no tenien aquestes competències perquè no les volien, perquè era molta feina, massa feina. I això a Catalunya no li importava i per tant van fer una molt bona feina. Però va arribar un moment que ens semblava poc, que volíem més, que consideràvem que Catalunya havia de tenir encara més poder, més autogovern i sobretot el que no valoràvem positivament era el sistema de finançament. Cada vegada que pactàvem un nou sistema de finançament, a la que podien ens l'escapçaven. I això va ser realment un problema. I l'any 2000 vam començar ja a parlar de reformar l'Estatut del 79 i fer l'Estatut que després es va aprovar el 2006. I aquí és la segona etapa. En aquesta segona etapa treballem un nou estatut en el qual sobretot hi havia 3 pilars importants. Un, les relacions de tu a tu amb l'estat espanyol. 2, un sistema de finançament semblant al concert basc. I 3, competències plenes absolutes en cultura i llengua, que mai més hi haguessin recursos contra la nostra llengua. Com ja sabeu, l'Estatut es va aprovar, el poble de Catalunya el va referendar, però el Partit Popular va interposar recurs d'inconstitucionalitat i el Tribunal Constitucional l'any 2010 va dictar una sentència en la qual encara es va retallar més aquell estatut que el Congrés de Diputats, vosaltres heu vist moltes vegades per la televisió, com Alfonso Guerra, amb un somriure irònic, diu els hemos cepillado el estatuto. Bueno, doncs encara més. Aquell moment va ser, jo crec que molt important per tots els catalans, per la societat catalana, pels polítics, per tots. Jo recordo el 10 de juliol amb una manifestació, la primera ben gran organitzada per Òmnium Cultural i Muriel Casals, que era la presidenta, que vam sortir al carrer més d'1 milió de catalans demanant dignitat i respecte i que Catalunya era una nació i que fins ahir havíem arribat. I realment allò va ser un trencament absolut. Per mi es va trencar el pacte constitucional i vam haver de començar una altra via. I aquesta via és la tercera etapa que jo dic, la que estem vivint ara, la que comença després d'aquesta manifestació en la del 2012, de l'11 de setembre, 2013, 2014, 2015, 2016. 5 anys de manifestacions. 2 eleccions entremig. 2 no, 3. La del 2010, la del 2012 i la del 2015. En aquestes eleccions al Parlament de Catalunya van pujant els partits a favor de la independència. En la primera legislatura defensem, la majoria de partits, un pacte fiscal. I recordo com el president Mas intenta negociar-lo amb el president Rajoy i li diu ni parlar-ne. I quan surt de la reunió diu això no es pot aguantar, hem de fer i hem de convocar eleccions. I convoca 2012. I fins al 2015 seguim treballant i comencem a parlar ja d'independència d'una manera clara. I dic comencem a parlar perquè el 2010 va aquest canvi important en la societat catalana. I jo sempre explico que si mirem l'any 2007-2008 les enquestes, havia un 12 o un 13% de catalans que es confessaven independentistes. L'any 2015, 48%.
Això és un canvi absolut i radical. I ho és perquè la gent comença a adonar-se'n que realment no es pot mantenir aquesta relació amb l'estat espanyol i que volem ser un estat propi. I per això celebrem el 9N, no ens deixen fer la consulta, ho convertim en un procés participatiu que com a mínim ha servit per a alguna cosa molt important, que és que 2.300.000 persones van anar a votar. I d'aquestes, 2 milions van votar sí a un estat independent. I això és molt important perquè ens dona una certa garantia. I ara ja acabem aquestes 3 etapes, ja estem en la recta final. Ja estem a punt, aquest estiu, de presentada ja està la llei del referèndum, de poder convocar aquest referèndum i de trobar-nos tots l'1 d'octubre votant d'una vegada per totes perquè Catalunya pugui ser independent. Votem en un referèndum si volem això, sí o no. És ben senzill. Jo crec que ja tothom que ha volgut interessar-se s'ha interessat i sap perfectament a què hi anem. Però si algú encara no ho entén o si algú per sentiment no se sent en aquest sentit, se'ls ha d'explicar 3 o 4 exemples dels que tenim a l'abast. Les rodalies de Tarragona, les rodalies de Barcelona. Cada mig mes hi ha una averia que fa que més de 100.000 persones es quedin, arribin tard, vagin caminant a l'altra andana, etc. El corredor mediterrani, que ja no és corredor mediterrani, sinó madriterrani, perquè amb els diners del corredor estan fent el corredor del centre. O les beques dels estudiants. A Catalunya arriba un 20 o un 25%. El 75% se'l queden a resta de l'Estat. Sempre estem amb situacions de desigualtat. Ells que parlen tant d'igualtat no és cert. Una plaça de residència d'una persona gran a Catalunya costa 1.600 euros. A Galícia el mateix tipus de plaça costa 800 euros. Això no és igualtat. Això no és el que nosaltres hem defensat sempre. I per tant, aquests exemples van bé per explicar-los, per dir-los i per dir que si aconseguim que el dia 1 siguem una majoria els que votem que sí, a partir del dia 1 sí que comença una nova etapa, que serà l'etapa constituent que ens permetrà tenir un país com el que vulguem, un país solidari, que ja acabo, però vull parlar de la solidaritat. La hem demostrat aquests dies. Amb l'atemptat a Cambrils i a Barcelona, no només els serveis públics, la policia, la sanitat, no, la gent del carrer, els veïns, tots van anar a ajudar, tots anaven als hospitals a oferir sang, tots anaven els que sabien un idioma 2 o 4 a presentar-se. Jo crec que hem donat una imatge de Catalunya esplèndida i que a més, llàstima i horrorós el que ha passat, però hem pogut demostrar al món que Catalunya pot ser independent. Moltes gràcies. Ara donaré la paraula al diputat de Junts pel Sí per Demòcrates de Catalunya, Carles Prats, que ens farà una mica d'explicació de la llei aquesta del referèndum que han anat presentant i del calendari que es presenta aquestes properes setmanes des del Parlament. Molt bé, moltes gràcies. Bona tarda a tots, a totes. Núria, és un plaer estar aquí a compartir taula amb tu i moltes gràcies a l'ANC de la territorial del CUB per convidar-me i convidar-nos també com a formació política a explicar i tenir l'oportunitat d'explicar-vos el que s'està visquent una mica més a prop des de dins del Parlament, que tampoc no és massa diferent del que estem visquent tots a través dels mitjans de comunicació i a través dels actes com el que estem fent aquesta tarda aquí al CUB. Bé, la Núria ens ha fet una síntesi, jo crec que immillorable de com hem arribat fins a aquest punt. Ens trobem davant d'aquesta cruïlla històrica, que l'1 d'octubre haurem de prendre tots com a poble una decisió important, que segurament és la decisió de les més importants que haurem pres a les nostres vides, de decidir entre dos camins, el camí de la continuïtat
un camí que hi ha gent que està disposada a mantenir-lo, però que també molts estem esgotats, no? Per totes les raons que tots coneixem i que ens han explicat. I hi ha una opció que és el camí de construir un estat nou, que també és obvi que ens genera algunes incerteses, però que és un camí que jo crec que el conjunt de la ciutadania genera molta més il·lusió que el que hem viscut fins ara, que ja sabem on ens porta i que molt probablement al final del camí actual té molt mala pinta per tots els ciutadans i ciutadanes d'aquest país, en el sentit de que com a poble anem a pitjor, no anem a millor en aspectes econòmics, en aspectes de poder desenvolupar tot el potencial que tenim com a poble. Jo, per tant, si us sembla, us explicaré 4 dades sobre la llei del referèndum i després, si fem debat i teniu dubtes, podem mirar-los de resoldre. I, si us sembla, també us explicaré una mica com veiem des de Demòcrates de Catalunya aquest procés constituent, aquesta nova etapa en la que participarem tots si realment l'1 d'octubre votem que sí a la independència. Per tant, hi ha aquestes 2 grans fases. La primera, que és la que estem acabant, que és fins al dia 1 d'octubre. Aquesta etapa ens donarà cobertura a la llei de referèndum, que s'aprovarà molt breument i que ens ha de permetre exercir el vot, el dret a l'autodeterminació del nostre poble. I a partir del dia 2 ens donarà cobertura a la llei de transitorietat jurídica, entre moltes altres accions i coses que s'hauran de fer, però que aquesta no us puc avançar res, primer perquè no conec pràcticament res, perquè és una llei que s'ha treballat amb una ponència, amb un grup de treball molt petit, però que ve d'un resultat d'una feina que s'ha fet durant molts anys amb el Consell per la Transició General, de la Transició Nacional i molts altres grups de treball que hi ha hagut i que han conclòs també a la síntesi el que serà la llei de transitorietat jurídica, que la setmana vinent, a finals de la setmana vinent, es farà pública i que tots podrem començar a debatre, perquè també és important que prenguem consciència de què és el que ens trobarem l'endemà del referèndum, que bàsicament ha de ser la continuïtat en el dia a dia de les nostres vides, però amb un nou repte de la construcció del nou estat. En relació a la llei de referèndum, bàsicament dir-vos que ve a ser una llei que dona cobertura a com hem votat en els darrers 30 anys, és a dir, no hi ha gaires novetats. Hi ha 2 grans eixos, 2 grans novetats, que una és que la sindicatura electoral és la catalana, es crea una sindicatura electoral catalana, i un segon element que incorpora la llei, a diferència de la llei electoral espanyola, que és que hi haurà una missió d'observadors internacionals que vetllaran perquè tot el procés sigui de la màxima qualitat democràtica, tant internament com que també i també amb l'objectiu de facilitar el reconeixement internacional. Hem de saber també que la llei es basa en el dret a l'autodeterminació, que està reconegut per la legalitat internacional, pels pactes de l'Assemblea General de Nacions Unides, i ratificat, i això és important que en siguem conscients, que això està ratificat des de l'any 77 per l'estat espanyol. Per tant, farem un referèndum en base a una legalitat catalana, però que està emparada en una legalitat internacional i reconeguda per l'estat espanyol des de l'any 77. I, de fet, l'estat espanyol considera que és una eina vàlida, per exemple, quan s'ha tractat de demanar l'opinió a la gent de Gibraltar sobre el seu futur. No han posat en dubte la utilització del referèndum com a mecanisme per decidir el que volen els gibraltarenys. El que passa que, malauradament per ells, els ha sortit sempre al revés dels objectius que té l'estat espanyol. És molt important que tinguem clar també que el referèndum, la llei, resumeix s'ha parlat molt sobre la participació i la llei de referèndum no estableix cap mínim de participació,
perquè això podria facilitar el boicot del procés democràtic i per tant no estableix mínims. Un sol vot més favorable a la independència vol dir que es prendrà la decisió de declarar la independència, i un sol vot més contrari a la independència, o sigui, un no més que un sí, voldrà dir que es convocaran unes eleccions autonòmiques com les que hem estat fent en els darrers anys, i per tant aquí les regles de joc són les mateixes en els dos casos, i és molt important però que tothom tingui clar que això serà així, és a dir, que no hi ha un mínim de participació i que un sol vot més favorable a la independència té una implicació respecte al que farà posteriorment el Parlament de Catalunya, que serà proclamar la independència. Perquè des d'un punt de vista democràtic és tan democràtic anar a votar com no anar a votar, i la gent que voti que no, la gent que no vagi a votar no se'ls pot comptar ni com a sís ni com a nos. I aquí crec que també és molt important per tot el món dels comuns, que les seves èlits han estat marejant la perdiu tots aquests mesos, que no acaben de posicionar-se, però penso que és important també fer una crida a tota la gent propera al Podem, al món dels comuns, que tinguin clar que és molt important que participin, perquè el referèndum tindrà les seves conseqüències, i bé, les previsions és que evidentment hi haurà una alta participació no de les èlits d'aquests grups polítics, però sí de les seves bases. En relació al contingut de la llei, per entrar una mica més en detall, tenen dret totes les persones que tenen dret al vot en unes eleccions al Parlament de Catalunya. Voten totes les persones majors d'edat, a partir dels 18 anys. Evidentment es circumscriu al territori català. Per suposat que hi haurà un cens, rebrem una targeta censal, hi haurà col·legis, hi haurà les urnes, unes butlletes, i unes butlletes amb una pregunta que, com hem dit, segurament és de les preguntes que haurem de respondre favorablement o desfavorablement, però és evident que per tots nosaltres serà una de les preguntes o una de les decisions més importants que haurem tingut l'oportunitat de prendre en les nostres vides. Les butlletes seran en 3 idiomes, en català, castellà i en occità, i la campanya electoral durarà els 15 dies com la resta d'eleccions. La llei de referèndum també preveu l'ús d'espais públics per la campanya i els espais informatius, i dona cobertura a tots els treballadors públics, que també és un aspecte que s'ha treballat, que s'ha discutit molt, s'ha debatut molt, i tant personal de l'administració com Mossos d'Esquadra, policies municipals, etc. I deixa molt clar que les responsabilitats són 100% de caire polític. En relació a la sindicatura electoral, que comentàvem, que és l'òrgan independent que ha de vetllar perquè tot el procés es desenvolupi amb la màxima transparència i qualitat, és un òrgan independent del govern, és un òrgan que estarà format per juristes i politòlegs i que són nomenats pel Parlament de Catalunya. És a dir, que tenen una seu, físicament estaran ubicats en el Parlament de Catalunya, no depenen del govern, i la seva feina és vetllar perquè tot el procés es desenvolupi amb la màxima qualitat democràtica. Els membres de les meses dels col·legis es designen per sorteig, hi haurà presidents, hi haurà vocals, com totes les eleccions, i evidentment també és obligatori que les persones que ens toqui anar com a presidents, com a vocals, que hi participem com les eleccions que hem fet en els darrers 30 anys. En relació al vot exterior, que també s'ha fet molt de debat, aquí el més important a nivell de comunicació de tota la documentació que s'ha d'acreditar per poder emetre el vot, el que es demana des del Departament d'Afers Exteriors és que totes aquelles persones que vulguin votar i que són residents, que estan registrats com a residents a l'exterior, que facin aquest registre en el registre de catalans a exterior del Departament d'Afers Exteriors de la Generalitat de Catalunya.
I en relació a les garanties des d'un punt de vista internacional, es constitueix doncs, un grup d'observadors, tant de perfil advocats i tècnics d'arreu del món, que vetllaran perquè el procés compleixi amb els màxims estàndards de qualitat d'aquests tipus doncs, de conteses. I el govern, evidentment, durant totes aquestes setmanes, que durarà doncs, fins a l'1 d'octubre, s'ha de mantenir neutral. O sigui, el govern no es pot posicionar públicament ni a favor del sí ni contrari el sí, ha de fer un paper doncs, d'àrbit i fomentarà, per suposat, la màxima participació de la ciutadania, i en aquest sentit doncs, l'objectiu és que quanta més gent en el referèndum hi participi, però com dèiem abans, en el cas que hi hagi una participació doncs, del 40, el 50, el 60%, doncs el resultat serà 100% vàlid, com ho ha estat per aprovar la Constitució Europea, com ho ha estat per aprovar la Constitució Espanyola, com ho ha estat per aprovar l'Estatut de Catalunya i com ha estat en el cas del Brexit dels anglesos per prendre la decisió de sortir d'Europa. I el cens, això ja ho hem comentat. Molt bé, en relació al calendari, després, si hi ha algun dubte sobre la llei, doncs, si puc respondre-la, la sé, doncs obrim torn de... En relació al calendari, doncs la llei de referèndum queden molt pocs dies perquè sigui aprovada, vull dir, només cal agafar el calendari i tirar enrere. La propera setmana, vull dir, el calendari des de l'1 d'octubre i tirar enrere, queden 36 dies, em sembla, o 37, és a dir, que queda molt poc. I la propera setmana, com comentava, doncs, s'explicarà la llei de transitorietat perquè doncs, quan sigui el moment doncs, també pugui ser aprovada. El 6 i 7 de setembre hi ha un ple que suposadament serà important a nivell de contingut en el Parlament, o sigui que estem parlant de la setmana vinent, no l'altra. I aquí jo també inclouria la fita important de l'11 de setembre, que jo crec que és una fita que en els darrers anys ha marcat també un abans i un després, i aquí doncs, també animar la feina, primer agrair la feina que s'està fent des de totes les entitats i animar evidentment també aquest any a una gran mobilització, perquè és obvi que també en la fase que entrem necessitem tots un estat d'ànim positiu i una diada molt participativa i pacífica i festiva, com la que hem fet aquests anys, doncs òbviament ens carregarà les piles a tots. I el 14 de setembre, doncs, a la vespre, començarà la campanya del sí i començarà la campanya del no. I per tant, doncs, vindran els 15 dies de màxima intensitat a nivell de debat i esperem també doncs, que la gent del bloc del no entri d'una vegada a debatre i a portar arguments més enllà de les amenaces que ens tenen acostumats, és a dir, que ens donin raons per les quals ens hauríem de quedar a Espanya. I per tant, en aquesta primera fase, jo resumiria ja, els reptes és mantenir la unitat que hem tingut aquests anys i aquests mesos, una certa paciència perquè, escolta, queda molt poc, queden molt pocs dies per culminar aquesta primera etapa, que és de prendre la decisió de què volem ser a partir de l'1 d'octubre, i determinació de tots perquè de ben segur que també hi haurà moments difícils i per tant hem d'estar tots determinats a mantenir la feina com s'ha fet fins ara, que ha estat, jo diria, des del punt de vista democràtic i polític, jo la consideraria de molt pulcre, no? I insistir en la importància que tothom participi, tant la gent del sí com la del no, perquè el vot del no, la gent que no vagi a votar no serà comptada i l'endemà el que no hagi fet ús del dret de vot malauradament no haurà el seu vot, com que no haurà estat emès, no serà comptat. I després de l'1 necessitarem també unitat, perquè vindrà també una segona etapa, si guanyem el sí, molt complicada, si perdem també serà complicada, perquè l'estat espanyol segur que procurarà castigar-nos a tots com a poble pel que hem estat fent,
Però bé, com que és un escenari que no contemplem, doncs tampoc no cal preocupar-s'hi massa, perquè tot indica que guanyarem i per tant hem d'estar confiats i determinats que tot anirà molt bé. Però serà el moment de la gran responsabilitat política, tant del Parlament com del govern, perquè el poble s'haurà expressat i el poble seguirà estant al costat com hem estat tots plegats aquests anys i mesos, però és evident que les decisions hauran de, en primer nivell, hauran de ser preses pels polítics, que són els que toca en primera instància executar la voluntat que haurà emanat del poble de Catalunya. I l'endemà, el dia 2, si tot ha anat bé, que hem d'estar convençuts i que tot anirà bé, començarà un procés constituent, un procés molt que hi haurà complexitat, òbviament, però que per una altra banda serà un procés molt atractiu per molts o per tots, en el sentit de que serà el moment que ens haurem de repensar quin país volem i de ben segur que serà una etapa molt participativa i molt bonica i oberta perquè tothom pugui expressar el model de país que vol. Des d'un punt pel que fa a demòcrates, com a formació política, nosaltres vam néixer amb dos grans objectius. Un primer objectiu que era la independència, és la independència, per tant, l'endemà, si assolim la independència, aquest objectiu ja l'haurem assolit i per tant, com a partit, haurem aconseguit el primer gran repte que ens plantejàvem, però el segon gran repte és ocupar un espai polític que considerem que està orfe, que és el que volem representar en relació a la regeneració absoluta, tant d'idees com de maneres de fer, i sobretot també sense motxilles. Jo personalment crec que serà molt important aquest moment que viurem, i aquí tenim una doble oportunitat. Per una banda, òbviament superarem totes les limitacions que patim pel fet d'estar a l'estat espanyol en relació a la nul·la capacitat normativa que tenim en àmbits tan importants com la fiscalitat, el treball, la seguretat social, eliminarem el dèficit fiscal o l'espoli, podrem fer tot això que ens comentava la Núria, de totes les infraestructures, donar una cobertura social digna als nostres conciutadans. Podem donar resposta a i suport al món de la cultura i que la cultura catalana es pugui desenvolupar plenament, perquè estem en un estat que no ens ho ha posat fàcil. I, per exemple, en els darrers 18 mesos recuperar les 28 lleis i impostos que han estat anul·lats pel Tribunal Constitucional en la darrera i breu legislatura, com la llei de pobresa energètica, la llei d'habitatge, l'impost de centrals nuclears, fins a 28 casos on ens han limitat la nostra actuació. Però el segon gran repte que tenim com a país, i això jo crec que és més també un tarannà, aquí ja afegiria una mica la meva visió una mica més personal, però és de visió autocrítica de com s'han fet les coses també internament a Catalunya i que amb l'autonomia que hem tingut també podíem haver fet algunes coses òbviament millor, i per tant haurem de definir un model propi que ens podem inspirar amb els estats més moderns i dignes del món, i aquí jo crec que tampoc no cal que haurem de fer un estat català adaptat a la realitat catalana, però és obvi que també hem de, si hi ha estats on clarament la separació de poders funciona, evidentment la Constitució catalana hauria de néixer amb una clara vocació de que això es respecti, no com el que està passant en el cas de l'estat espanyol. Per exemple, també que es neixi amb una nova llei electoral que trenqui d'una vegada per totes amb la partitocràcia, que és un model que ens ha portat a una crisi també interna com a país, també a Catalunya, a l'estat espanyol, però també dins de Catalunya.
que fomenti l'elecció directa dels nostres representants públics, no? És a dir, que la gent de Tarragona, quan anem a votar de Camp de Tarragona, doncs sapiguem ben bé a qui votem, no? Que puguem triar, que no ens posin noms en una llista que està feta en un despatx des de Tarragona o des de Barcelona, sinó que puguem fer aquesta tria nosaltres directament. Per això nosaltres, com a demòcrates de Catalunya, el que vam establir com a mecanisme de renovació també interna és un sistema de llistes primàries obertes, que és un dels mecanismes més potents per trencar la partitocràcia, és a dir, que qualsevol persona propera a una ideologia que pugui presentar-se i que en tot cas sigui el poble, abans de presentar-se en unes eleccions, que decideixi quin dels candidats vol que el representi. Nosaltres no volem polítics de cadira, escollits, això, com comentàvem, amb despatxos, i per tant volem voluntaris que estiguin disposats a participar de la política en funció de les seves possibilitats i, sobretot, que no sigui de per vida, que sigui durant una etapa de la seva vida, que pot ser uns anys, pot ser uns mesos, pot ser en funció de cada cas i en funció de les capacitats, però que en cap cas sigui la política per la política i com a carrera i sistema de vida. Creiem també en la transparència total dels partits polítics, de l'administració. És molt important que el que es comenta sempre de la participació ciutadana es practiqui, perquè tots en sentim parlar, que és molt important la participació ciutadana, però a l'hora de la veritat al món municipal hi ha molt poca participació ciutadana a l'hora de fer pressupostos, a l'hora de debatre i de prendre decisions, i avui en dia hi ha molts mecanismes pels quals es pot fàcilment fomentar una participació una molt més alta participació de la ciutadania. Evidentment, la meritocràcia també ha d'entrar dins les estructures dels partits polítics, i també ens agradaria que les polítiques públiques també fessin discriminació positiva que fomenti sobretot la cultura de l'esforç, l'emprenedoria social, l'empresarial, i sobretot també que fomenti i prioritzi la cultura i l'educació com a base per assegurar la plena llibertat del nostre poble. En l'àmbit del medi ambient, que també per nosaltres és molt important com a formació política i com a país, jo crec que aquí també tenim un gran camí de millora, i en la nova Constitució catalana també seria important que això quedés molt recollit. Considerem immoral la riquesa material obtinguda de la dignitat, a costa de la dignitat de les persones i de la sostenibilitat del medi. I finalment, i això jo crec que ja acabo, no m'extén més, per partit polític, per poder ser lliure, realment has de renunciar per poder fer una política adreçada a la ciutadania i no adreçada a les oligarquies, has de renunciar al deute bancari. És a dir, els partits polítics que estan agafats pels bancs és obvi que no poden fer acció política en el camp de l'energia, en el camp del transport, això siguem república catalana o siguem república danesa o república anglesa o república francesa. És així, és a dir, si no som capaços de renunciar al deute bancari, és molt difícil la llibertat d'opinió i d'acció. Bé, en fi, això és la cunya que he fet jo com a partit, perdoneu, però crec que és important també que tots plegats comencem a debatre quin model de país, quines idees creiem que són importants que siguin incorporades en aquesta nova etapa de procés constituent, i en fi, tots tindrem oportunitat de participar-hi, però primer cal que deixem molt clar què és el que volem. En el cas dels que volem el sí, cal que deixem de somiar quina Catalunya volem i cal que anem a votar l'1 d'octubre, votem sí i fem realitat la nova República Catalana. Visca Catalunya! Molt bé. Molt bé. Bé, jo com a ANC, com a Assemblea Nacional Catalana, deixar-vos 3 idees, que és el que anem explicant també amb d'altres actes que he fet, hem coincidit amb el Carles amb algun, per tant segur que ja s'ho sap. La primera idea, confiança en el govern de Catalunya. L'Assemblea, quan ha calgut, ha posat un cop de puny sobre la taula, tots recordareu el president posi les urnes,
o l'any passat quan vam demanar els referèndums. Demòcrates ja havia sortit a dir-ho, la CUP també havia sortit a dir-ho, i l'Assemblea també va veure que el full de ruta no sabíem molt bé cap on havia d'acabar i com s'havia d'encarar, i també vam apostar pel referèndum. Per tant, quan ha calgut, l'Assemblea ha demostrat que ha dit la seva i no ha fet seguidisme si no calia. En aquests moments, totes les evidències que tenim és que el govern està determinat, el govern i la majoria parlamentària està determinat a fer el referèndum. Tenim evidències que s'està treballant en això i no tenim absolutament cap dubte que l'1 d'octubre votarem. Aquesta és la primera cosa que volia comentar, confiança en el govern. La segona cosa, hem de tenir molt en compte i apropiar-nos del relat polític que ens intenten vendre. Ells tenen uns altaveus molt potents, els mitjans de comunicació ja heu vist aquests dies les animalades que arriben a dir del referèndum, els mitjans d'allà i no tant d'allà. Per tant, aquí sabem, fa uns mesos, fa unes setmanes, ara ja no es diu, fa unes setmanes no tindríem urnes, ara això sembla que ja ha passat, ara que el referèndum serà de brometa, després probablement entraran amb el tema de la participació que comentava el Carles, que la participació no s'ho inventa la llei ni s'ho inventat Junts pel Sí, això de que als referèndums no hi ha d'haver una participació mínima. Hi ha la Convenció de Venècia que té una guia de bones pràctiques en referèndums que diu que no es pot posar un mínim en un referèndum per no afavorir el boicot, per no contradir la democràcia, perquè si no els del no s'ajuntarien amb els que estructuralment ja no van a votar, que hi ha un 20%, que doncs el 27S no sé, que deuen ser les eleccions que ha votat més gent i va haver un 20% que no van a votar. I clar, els del no se sumarien amb aquest percentatge per guanyar el referèndum. Per tant, la Convenció de Venècia, ni Junts pel Sí, ni que la Convenció de Venècia és un òrgan consultiu de la Unió Europea. La Convenció de Venècia diu que no hi ha d'haver participació, però que no hi ha d'haver participació mínima. Però això ens ho intentaran vendre els relats, els diaris de Madrid, les ràdios de Madrid i periòdicos, vanguardies, i bueno, ja ho sabem tots. I ells tenen uns altaveus molt potents, però nosaltres també, que els nostres altaveus som nosaltres. Nosaltres, que cada 11 de setembre surt una gentada al carrer per demanar la independència. El 9-N va votar un munt de gent que sí. Doncs tota aquesta gent és el que ha de fer altaveus, perquè tot això que ens intentaran vendre, al final, l'única manera que tenen de guanyar-lo, no accepten el referèndum perquè en confrontació democràtica perdran. Per tant, l'única manera que tenen de guanyar-nos és desmotivar-nos. I ens desmotiven amb les notícies que van anar traient i aniran sortint, i aquest mes se'n diran de molt grosses, segur. Per tant, confiança en el govern, el que deia abans, i fem cas relatiu del que es digui als mitjans aquests mesos, perquè serà dur aquest mes que falta, aquest mes i 10 dies. I la tercera i última cosa que volia dir és, com a assemblea, més que com a ningú, mobilització, mobilització i mobilització. El referèndum es defensa i es guanya al carrer. La primera setmana de setembre, si no vaig molt errat, segurament s'aprovarà la llei del referèndum. No sabem el dia exacte, però serà la primera setmana de setembre. L'11 de setembre, probablement, de Madrid ja haurà vingut mediàticament i judicialment de tot. L'11 de setembre hem de ser molta gent. Aquí ja tenim els autocars plens, però si algú vol venir més ja mirarem d'aconseguir-ne un altre o de fer ajuntar amb Valls o amb algun altre poble del voltant. L'11 de setembre hem de ser molta gent al carrer, però no només l'11 de setembre. De l'11 de setembre a l'1 d'octubre segur que haurem de sortir més vegades al carrer. I això no dependrà dels polítics ni dependrà d'això, dependrà de nosaltres. Si nosaltres som al carrer guanyarem. Això no en tinguem cap dubte. I a part de les mobilitzacions aquestes, quan comenci la campanya, el dia 14 que diu el Carles que començarà la campanya, anem als actes de campanya. Una de les altres coses bàsiques, hem de donar sensació de cavall guanyador. Si fem un acte aquí al Cuber, que el farem el 9 de setembre, ja us ho podeu apuntar a l'agenda, el dissabte 9 de setembre, a tots els actes que fem donem sensació de cavall guanyador. Els que es fan aquí, si se'n fa alguna vall, si podeu acostar-vos-hi, i a part que als actes s'explicaran motius, s'explicaran arguments que seran els que nosaltres mateixos hem de fer arribar a tothom, però és important que assistim a aquests actes per donar aquesta sensació.
i jo tot el que havia de dir era això. Si teniu preguntes per la Núria o pel Carles, ara seria el moment. Algú? Yes. Aquests ajuntaments que s'han negat per donar espai natural, com pot ser Tarragona, tindrà més força la Generalitat de Catalunya que els mateixos ajuntaments. Ells s'han publicat directament l'obra de Tarragona que no deixen espai a l'Ajuntament, llei de Tarragona. I la pregunta? La pregunta, tindrem aquestes ciutats, llei de Tarragona, Tindrem, espai? sí, centres cívics, escoles de la Generalitat, com sempre. O sigui, jo crec que una cosa és el que hagi dit l'alcalde, aquells elements que siguin municipals no ens els deixarà, però hi ha les escoles, hi ha els instituts, hi ha centres cívics i, per tant, si no dona autorització l'alcalde, doncs no podrà ser. Ja està? Hi hauran 3 actes grans i molt importants durant la campanya. Com ha dit abans el Carles, el 14 de setembre a la nit és el primer acte de campanya. Després hi haurà un acte central i un acte final. Aquests 3 actes també són dels que s'han d'omplir i molt. I per tant jo penso que els autocars els haureu de contractar per 3 dies més, perquè crec que és molt important el poder ser-hi i el que es vegi que hi ha moltíssima gent. Després els actes d'Alcover, de Valls, dels pobles del costat, tots. Però aquests 3 grans actes jo crec que és important ser-hi. Ha quedat claríssim tot. No tenim dubtes. Sabem el que hem de votar, el dia que hem de votar i hem d'esperar la papereta perquè arribi a casa. I qualsevol cosa que pugui passar, que no sabem el que pot passar i potser no passa res, hem d'estar disposats a mobilitzar-nos. Això és molt important. El mateix que s'ha fet quan hem acompanyat al Tribunal Superior de Justícia la presidenta Forcadell o els membres de la mesa del Parlament, o quan vam acompanyar en el seu dia el president Mas, la consellera Rigau i la Joana Ortega, que sempre hi havia molta gent acompanyant-los, això és important. I com que no sabem què poden fer, no ho sabem, jo crec que ells tampoc saben què poden fer, perquè d'idees deuen tenir moltes, però no les poden realitzar perquè estem en un estat de dret. Però qualsevol cosa hem d'estar preparats. Al toque de pito de l'ANC o d'Òmnium hem de córrer i hem d'anar-hi. Algun argument del no? Algú que tingui alguna... No, perquè és una de les coses que en els debats, vull dir que de fet els debats es fan sempre en línia també d'això, doncs que, escolta, que a nosaltres el que ens interessa molt és que la participació sigui alta i que s'iniciï d'una vegada el debat del sí i del no. De fet, n'hi ha hagut molt pocs. Costa molt, més enllà dels missatges que arriben a través dels mitjans de comunicació i de partits polítics, doncs s'han intentat organitzar diferents debats, no amb els partits que clarament estan en contra del referèndum, fins i tot amb partits que són favorables a un referèndum amb un altre format, pactat, però tot i així és molt difícil. Per tant, el que esperem és que en aquesta recta final i donat que estem trencant els esquemes amb els que l'estat espanyol ha estat funcionant i gestionant el poder durant els darrers 3 segles, doncs, que ha estat amb l'ús de la força, davant d'aquesta impossibilitat de l'estat espanyol d'utilització de la força, doncs jo crec que aquí tenim la gran oportunitat pel fet que estem dins d'un entorn que és molt diferent del que van poder viure els nostres avantpassats. Doncs ara tenim l'oportunitat, que és única, que és històrica, pel fet que estem dins d'un entorn occidental, dins d'un entorn europeu que
l'ús del vot està plenament reconegut i per tant l'estat espanyol es troba molt incòmode perquè davant d'això no pot fer massa cosa. Per tant, és obvi que hi haurà aquestes setmanes molta pressió, molta intoxicació, però que tinguem tots molt clar que es troben molt incòmodes perquè realment és que no poden actuar amb els mitjans que estan acostumats a actuar. Per tant, escolta, fermesa, ànims, que també des de fora ens estan observant. El conseller Romeva ha estat explicant, bàsicament ells el que han estat fent és explicar què és el que està passant a Catalunya, no demanar suport internacional. Bàsicament el que s'ha fet és anar a explicar el procés arreu del món i les sensacions que tenen tots és que és de quan tenen perfectament, i això és el primer que ha de passar perquè després et puguin reconèixer el resultat. És obvi que internacionalment els estats no es posicionen en aspectes com aquests fins que el poble s'ha expressat, però que tingueu clar que aquesta feina també s'ha fet i que hi ha hagut molt bona acceptació, perquè el que estàs fent és explicar una eina que el món, en l'entorn en què ens trobem actualment d'Europa, està plenament reconegut. Sí. Jo volia exposar un argument pel no, perquè crec que és un dels que més incidència tindrà, que és l'argument emotiu-emocional. Jo em dono la sensació que l'única o una de les poques arguments que es pot dir, perquè no és el tema de la procedència personal, la procedència familiar, etc. I a mi trobo a faltar que sigui més que això no és el referèndum, és un projecte de futur, la independència és un projecte de futur en què hi som tots convidats, tots els que som aquí, vinguem d'allà on vinguem. Jo crec que això és molt important, i perquè si no és així tenim el fracàs no del referèndum, que també és el fracàs del futur. Sempre recordo una persona al 27S que em va dir, bueno, hay que votar pensando en nuestros nietos. No com va dir en castellà, no nascut aquí, però fa molts anys que hi viu, i va donar a entendre que havia votat Junts pel Sí. Per tant, jo crec que això és allà on hem d'arribar, perquè és que ha de ser així, perquè no podem viure de glòries passades, que això està bé pels llibres i per conèixer. Jo trobo a faltar una mica això, no sé si és que jo no m'hi fixo o... No, jo crec que és bo que ho diguis perquè ens ho apuntem. Jo penso que en la mesura que parlem ho diem, però a vegades potser ho considerem tan obvi que no ho diem, però per tant és important que ho diguis perquè tant el Carles com jo estarem a l'aguait en aquest sentit. Jo, quan he comentat en la meva petita intervenció, sí que he dit que aquells que pel sentiment no senten la necessitat de que Catalunya sigui independent, els hi hem de donar raons, i aquestes raons són els exemples que vivim cada dia, i per tant la diferència de tracte dels seus fills i dels seus nets que van a l'escola i que ara tots tenen ordinador, però fa 5 anys a Extremadura cada nen tenia un ordinador i a Catalunya havia un per classe. I sabem tots que a Extremadura, si no és pels diners que es recapten a Catalunya, no tindria res. Per tant, s'han de posar exemples en aquest sentit, o els diners que recapten a Catalunya que no tornen. I que tot això serviria per millorar la qualitat de vida nostra i la dels nostres fills i dels nostres nets, exacte. Jo voldria recordar 3 dades, parlant de la participació que abans comentàvem. El 27S, les últimes eleccions al Parlament de Catalunya, van participar un 78% de catalans. Mai a la vida havia participat tanta gent. Normalment participàvem entre un 50 i un 55 a les eleccions a Catalunya. El referèndum de 2006, el referèndum en el que es va aprovar l'Estatut del 2006, van participar un 49% de ciutadans. Però és que l'Estatut de Galícia, aprovat l'any 1981 o 82, només va participar el 31%.
Per tant, això és important saber-ho, perquè després que no diguin és que ha participat només un 40, no. Primer, la llei del referèndum no marca. Segon, no és necessari marcar-lo. Si s'hagués acordat, probablement hauríem pactat una participació, però com que no s'ha volgut acordar, la participació és la que sigui. Ara, entre nosaltres ens interessa que hi hagi molta participació i, per tant, quants més hi anem a votar, millor. I jo crec que si al 9-N van votar 2.300.000 persones, vol dir que aquelles que van votar no, que n'hi van haver-hi, que van votar no, ara tornaran, perquè veuran que si ells no volen que Catalunya sigui independent, el seu vot és molt important. I per tant, els partits polítics potser fan campanya perquè no vagin a votar, però hi ha molta gent que ha votat a diferents partits polítics, però que pensa jo em jugo aquí les genties o em jugo el que sigui, per tant vaig a votar pels meus nets i voto que sí. O vaig a votar que no, perquè a mi no m'interessa. I per tant jo crec que aquests dies i aquestes setmanes que queden hem de parlar molt d'això. Mobilització és molt important, participació tota la que es pugui i naturalment que els del sí no es quedin a casa dormint, perquè aquell dia s'ha d'anar a votar. Sí? No la sentim. Potser, si volen venir, que agafin el... Sí, Vingui. Podria ser. A veure, podria ser. El que passa és que necessitarien, no sé, 500.000 de policies. Perquè, esclar, tenim, jo crec que són 1.200 col·legis electorals, més o menys seran, no? Una mica més. Però col·legi electoral vol dir que cada col·legi té 5, 6 o 8 taules. Per tant, poden arribar a la porta i dir no deixem entrar, però és que hi ha una cua de 50 persones esperant a entrar a votar. I què faran 2 policies amb 50? Perquè no podran anar 50. Ens hem d'enfrontar, naturalment, hem de dir nosaltres volem votar i a veure què fan. No faran res. No poden fer res. Amb un ciutadà no li poden fer res. I una parella de guàrdies civils o de policia, davant 50 persones que estan esperant per anar a votar, trucaran i diran no podemos. Aquí hay 50 personas que no nos dejan. Pues ja està. O sigui, jo crec que ni ho faran. O que potser ho poden fer en determinats llocs una mica especials, perquè surtin per la televisió, per lo que sigui. Però és igual, no s'estaran allà tot el matí, i si no, que treguin les taules a fora al carrer i a veure el carrer és de tots. Per tant, jo crec que hi haurà maneres de poder donar resposta. No l'han fet, no l'han aplicat. Jo el que sí que afegiríem aquí és que fa pocs dies el conseller d'Interior va dir clarament que els Mossos d'Esquadra el dia 1 d'octubre estaran donant cobertura a tota la jornada per assegurar que els ciutadans de Catalunya puguin votar. Per tant, també hem de tenir clar que tant cossos de policia local com de Mossos d'Esquadra estaran al costat també per facilitar aquesta imatge que seria de forces de l'Estat intentant impedir l'ús del dret del vot, i que per una altra banda també seria una imatge molt perdedora cap a ells, en el sentit que internacionalment veure policies impedint el vot, d'alguna manera jo crec que tampoc no se la poden permetre aquesta imatge, perquè automàticament ens estarien atorgant ens estarien empoderant, perquè la imatge seria internacionalment de desprestigi total. En tot cas, quan es vagi acostant el referèndum, suposo que l'Assemblea acabarà fent
acabarà demanant que fem cas al filòsof que deia que si ens llevem ben d'hora serem un país imparable. Per tant, abans de que obrin els col·legis electorals, segurament demanarem que la gent estigui als col·legis electorals no a les 9, sinó una miqueta abans. Doncs, si convé farem un esmorzar o ja farem alguna cosa per passar l'estona. Ja ho vam fer en el 9N. El 9N en el meu col·legi electoral, que normalment sí que hi ha gent que sempre es lleva d'hora i va ja a les 9 en punt, però és que aquell dia havia una cua de 70 o 80 persones i no parava la cua. Per tant, la gent va anar abans perquè volia votar. Una pregunta més? Aquell senyor se m'ha avançat. Jo volia parlar exactament del mateix, que potser el que no hem tingut arguments pel no fins ara, que no hem sentit cap argument pel no és tant que no tinguin arguments, no tenen arguments raonables, i que l'únic argument que tenen és el emocional, és el de sentiment de pertinença als seus orígens. I jo crec que això hem de fer una mica d'autocrítica als independentistes, perquè ens hem fixat molt en els arguments racionals, amb els motius econòmics i de protecció de la nostra legalitat, i no hem abordat mai l'element emocional, perquè nosaltres també tenim un argument emocional. I més que enfrontar arguments emocionals d'una banda i de l'altra, hauríem de posar en comú aquest argument emocional, perquè crec que hi ha una cosa que ens uneix fins i tot amb això, i és l'estimar el lloc al qual pertanyem. I això se supera no amb el passat, que és el que ens podria separar, sinó en el futur. Nosaltres, vinguem d'on vinguem, anem cap a un mateix país, un país únic. I aquest és l'argument emocional que jo crec que ens pot ajudar a fer-li entendre que no estem buscant un país diferent al que és el seu propi, que és Catalunya. Molt bé. Està bé, està bé. Alguna pregunta més? No, recordar-vos això que us deia abans, que el dia 9 de setembre farem un acte aquí en què participaran Esquerra Republicana, la CUP, Demòcrates, PDeCAT i Solidaritat Catalana per la Independència. Estem mirant no està tancat ni molt menys, després del sopar potser fer un sopar popular, després de l'acte fer un sopar popular aquí, el sopar del sí, i amb el que es pagui per sopar doncs, finançar una mica la campanya que farem aquí al Cuber. I si pogués ser ja i si està treballant, doncs hasta un concert al final, algú sense ser res gaire de l'altre món, però per acabar de passar el vespre. Digues. On mirat mai de portar algú, això que dèiem ara, que doni arguments pel no, que no compareix? Sí. Ho hem intentat. No es presten a participar. No volen. Però està tranquil, eh? A l'àrea metropolitana se n'ha fet algun amb l'Albano Dante i amb algú amb aquest perfil. Però no diguin que no són convidats. No, sí que ho hem intentat, però no. Només a les tertúlies surten de quan en quan els que són contraris. I a banda del dia 9, doncs, l'11 de setembre sortirem a la 1 del migdia, normalment sortíem a les 2, aquest any és dilluns, és pont de 3 dies, hi ha cap de setmana 3 dies, per evitar possibles cues i això, sortirem a la 1. Allà a la paradeta teniu domassos d'aquests del sí per penjar als balcons, pel que deia abans, això de cavall guanyador, és important que es vegin sís per tot arreu, doncs els podeu agafar allà a la paradeta. I per la nostra part res més, gràcies Carles i Núria per venir i gràcies a tots per haver vingut.